Territori 17, el 9 FM, la veu de Sant Joan, Ona Codinenca, Ràdio Cardedeu, Territori 17. Passen 2 minuts i mig del punt de 2:15 del matí. A veure... Si mires cap a dins i si mires cap al teu interior, potser veuràs coses que... Potser veuràs coses que ara ens explicarà la seva protagonista, qui acabem d'escoltar. És Conxita Català, i rere aquest personatge que diumenge es presentarà, debutarà en un escenari a Manlleu, hi ha la periodista i actriu Gisela Puntí. Gisela, benvinguda, bon dia. Molt bon dia, moltes gràcies, Isaac. Què tal, com estàs? Mira, moltes ganes, com deies, de portar l'espectacle que vam estrenar a Girona, a la Sala La Planeta, portar-lo a Manlleu, a les meves terres, a la comarca d'Osona. Em fa molta il·lusió portar-lo a l'Espai Rossinyol el diumenge a les 6 de la tarda, la veritat. Ara parlarem de la Conxita Català. Abans deixa'm dir que també ens fa molta il·lusió i en certa manera, respecte a fer aquesta entrevista amb una companya de feina amb qui hem tingut diverses batalles en directes de televisió i que avui et veiem a l'altra banda de la peixera o de la pantalla, diguéssim, presentant-te com a actriu, Gisela, perquè fins ara et coneixien com la faceta de periodista i ara se't desperta aquesta nova faceta. Bé, ara se't desperta no, ara es fa pública, per entendre'ns, però ja entenc que ja fa temps que hi voltes. Com és aquesta transició, diguéssim? Com se't desperta el cuc del teatre, de l'actuació, del clau? Mira, de l'actuació fa anys, Jo crec que des de petita ja sempre actuava, a casa meva m'ho deien, no? I potser que jo recordi més, amb 15 anys ja vaig començar a fer teatre i sempre vaig estar vinculada amb el món del teatre. Després, més endavant, quan vaig anar a Barcelona, recordo que quan tenia uns 18 anys vaig començar a entrar més en el que eren els recitals de poesia, m'agradava molt escriure poesia. Vaig acabar fent com performance, que aquí a Vic també em vaig presentar una que es deia Punts Suspensius, que vinculava la música, les projeccions i la música en directe. I la cosa va anar caminant, vaig anar a tocar el clown, em va agradar i vaig dir teatre i clown vinculat, m'agrada, i d'aquí va començar tota la història. I la Conxita Català va néixer abans de tot plegat, però després, clar, em va venir i vaig dir vull fer un espectacle, necessito un director i vaig anar a buscar el Pep Vila. D'aquí tot plegat. Sí, porto uns anyets ja amb el tema. Ja ho veig, no? I durant tots aquests anyets, com bé deies, has anat treballant un personatge que és la Conxita Català. Qui és la Conxita, va? La Conxita Català és una dona d'edat estupenda, diríem, que li han passat coses a la vida com a tots, que ha perdut la fe, que ha deixat de creure en coses, que se li han ensorrat tots els pilars de la vida i que decideix emprendre un viatge espiritual. I aquí passaran moltes coses que la gent no podran veure perquè no podem desvetllar algunes d'elles i al final dona un gir tota la història. No puc explicar molt perquè si ho explico els que vinguin no els hi farà gens de gràcia, no? Però és això, és una miqueta perdre una mica el sentit de la vida en aquells moments que diu què faig jo ara i obrir-se de mides i dir començo un camí espiritual, vaig provant de diferents filosofies i després passa alguna cosa. Deies això, que aquest personatge ja més o menys el treballaves de feia temps, ara l'has acabat de construir. Com ha anat tot aquest procés constructiu? Mira, va començar... La Conxita Català va néixer com una mica de... Jo veia molt de les Teresines, va començar com un divertimento a casa, feia improvisacions als cabarets, m'ho demanaven i deien, va, pots fer... I a mi m'agrada improvisar i ho feia. I després també va haver el confinament i el programa Ens quedem a casa, que fèiem per la xarxa i per les diferents televisions locals, i em van demanar, podries fer una secció al final del programa? I vaig dir, vinga, va, sí, és un bon moment, la gent està a casa, els podem distreure. I a partir d'aquí vaig encara anar treballant més i va haver un punt que vaig dir, si vull fer una cosa més profunda, si vull fer un espectacle ja d'uns 45 minuts, necessito algú que em dirigeixi, perquè la improvisació està molt bé, però necessita un guió darrere i necessita un bon director. I aquí va començar la cosa que vaig dir, busco, m'havíem parlat del Pep Vila, ell treballa molt bé els personatges, i vaig dir, el vaig a buscar, i vam tenir una reunió, en vam parlar, i ell em va dir, sí, jo com a personatge puc ajudar i puc dir que estic molt contenta de la feina que he fet amb el Pep, perquè la Conxita potser abans era més Gisela, i ara jo crec que hem trobat el personatge, no? Que cada vegada llegís menys a la Gisela.
Mhm. I d'aquí neix aquest primer espectacle, Ara sí. També està fet a quatre mans amb en Pep Vila o és més una cosa, el guió és teu, per entendre's? Mira, va sortir tot d'improvisacions, perquè jo quan vaig anar allà vaig dir hem de començar a treballar més el personatge, improvisem, i anàvem agafant coses d'aquí i coses d'allà. De les improvisacions que jo feia, que sortia com ell em dirigia, i després a partir d'aquí sí que vam anar ideant el guió i el vam fer a quatre mans. Els dos veiem, això ens funciona, va, posa-li això aquí, posa-li això allà. I el resultat ja el tenim, no? Aquest Ara sí. Molt bé. Deies això, que vau estrenar setmanes enrere a Girona, ara arriba a Manlleu, la teva ciutat natal. Una mica com han funcionat aquestes primeres actuacions? Mira, estem molt contents. L'estrena va ser el 27, 28 i 29 de gener, 3 dies a Girona. A mi em feia una mica de cosa dient Girona, bueno, venen amics, clar, però no coneixia molta gent de Girona. I va anar molt bé, el públic va respondre molt bé i va agradar, i ens va donar una bona empenta, no? A l'estrena sempre fa ja aquella cosa, vam connectar amb el públic i ell amb nosaltres, no? I més enllà també vam entrar al circuit de cafès teatres de Girona, que vaig actuar ara el diumenge a Maçanet de la Selva, el diumenge passat, que el divendres que ve actuo a Cassà de la Selva i el diumenge ja toca cap a la terra, no? Cap a la comarca. Sí, sí. Una mica va anar així la cosa, d'anar creixent. Jo crec que aquest personatge el que té és que anirà creixent perquè l'objectiu, Isaac, és que el personatge, tenim un espectacle que és Ara sí, però el que volem i el que vull és que la Conxita és un personatge i que pot presentar gales, events, pregons, pot anar en una festa, té com trajectòria, no només en l'espectacle. Molt bé. I una mica quina és la reacció del públic, i entenc que això, un cop acabat l'espectacle, que hi pot haver intercanvi d'impressions, què transmeten, diguéssim, com respon el públic? El públic, clar, és difícil jo diré el que ells m'han dit a mi, però Exacte. la gent surten contents, surten satisfets, surten que han passat una bona estona. Jo et diria que no és un espectacle per dir ui, és d'humor, riuré molt. No, però sí que et faré passar una bona estona i entraràs en un viatge. I al final de l'espectacle, quan dic que hi ha un gir, al final també n'hi ha un altre, no? I després hi ha més interacció potser amb el públic i podem compartir més allà, no? Però la gent se'n van contents. I jo crec que com estem ara, en el moment que estem ara, que la gent vagin a veure un espectacle, desconnectin dels problemes, les coses que puguin tenir i surtin amb un somriure a la cara, per mi això és un regal, realment. I el públic canvia molt, perquè et trobes públic de l'edat de la Conxita, et trobes públic, tot és adult, perquè és a partir de 11 anys, jo crec que la gent poden entendre l'espectacle, però és molt curiós, no?, la diversitat d'edats que venen a veure'l. Com dèiem, ara sí, aquest primer espectacle de la Conxita Català que es representa diumenge a la tarda a l'Espai Rossinyol de Manlleu. Parlem una mica més del personatge o de la tècnica teatral, perquè hem parlat d'això, de fer teatre, de fer un monòleg, però també parleu del clown, diguéssim, que has evolucionat cap aquí, cap a la tècnica també del pallasso, del circ, diguéssim, no? Entenc barrejant totes aquestes tècniques per fer el personatge, diguéssim, més creïble, o no sé si seria la paraula, diguéssim. Sí, més creïble o cada vegada més personatge, no? Que tu puguis veure la Conxita realment, la puguis veure i a banda que abans l'inici de la Conxita era una Conxita que queia molt bé, la Conxita, i ara no dic que no caigui bé, però també veuràs una part fosca que tots de nosaltres tenim, una part més amarga que no volem ensenyar a la gent, perquè clar, no ens agrada que ens vegin les parts fosques, però allà també es mostra. I el que deies tu, és teatre i clown, i és una mica de tot el que he begut. I el Pep sí que treballa més clown, però jo diria que no és un espectacle 100% clown, perquè hi ha moltes notes teatrals. I en el clown, que la gent no s'imagini un clown de circ, ara el clown té moltes vessants, no? I és un clown més de personatge, més d'entrar en el personatge i de que realment tu vegis tot el que hi ha darrere la Conxita, no? Tota la seva trajectòria i que jo la pugui ensenyar. I d'aquí el clown, que tu pots ensenyar de forma natural. I en aquest espectacle, per una banda, jo faig de narradora, ho faig tot jo a l'escenari, la faig de narradora, faig de Conxita, faig de les Conxites que poden sortir, o sigui, vaig canviant una mica de rols, també, Està inspirat en algú, el personatge, o no? No està inspirat en ningú, però jo crec que he begut de tot, no? De totes les tietes, de totes les iaies, de tota la gent que a vegades et trobes pel carrer, i no només per edat, perquè hi ha coses d'ella que potser les he vist d'una persona de 30 anys. Dic, ai, mira, això pot servir, vinga, va, no? I vas bevent de tots
I allà s'ha anat creant una miqueta el personatge. Deies això, que és un personatge que ha de tenir recorregut, que el presentes, l'estrenes amb un espectacle, però que pot fer, que té molt recorregut, que pot fer moltes altres coses, presentacions. Comença a haver-hi ja moviment, diguéssim, en aquest àmbit de contractació, diguéssim, més enllà d'aquesta estrena. Ja sabem que és tot molt recent, diguéssim, i que encara hi ha temps hi ha molt recorregut, però, diguéssim, comença a haver-hi moviment. De moment hi ha moviment de presentació de l'espectacle, no? Que això sí, que n'hi ha i estic contenta i tinc ganes que n'hi hagi molt més perquè l'hem de rodar, i quan més rodes un espectacle i com més el fas, més va agafant les arrels, no? I en l'altre vessant, de moment no, però confiem que vagin sortint, no? Perquè és les ganes de que s'expandeixi per altres bandes, segurament per Sant Jordi, segurament la Conxita sortirà també com a personatge a celebrar el Sant Jordi. Hi haurà diferents com accions, no? Accions al carrer, accions a la via pública. Perquè, per tant, el format de teatre de carrer també el planteges, també el tens en cartera, per entendre'ns. Sí, no sé si és tan format... Sí, com s'entén a teatre de carrer, potser l'entendria més com a acció al carrer. Saps? Com no tant un espectacle, sinó una acció. El personatge pot anar amb personatge com a Conxita Català a comprar un llibre, o pot muntar una paradeta, o des d'aquest punt, sí. Doncs estarem expectants i ho anirem seguint. El que tenim clar és que, per exemple, diumenge a les 6 de la tarda a l'Espai Rossinyol de Manlleu tenim una cita amb la Conxita Català per passar una bona estona, per riure, per reflexionar amb aquest personatge a qui dona vida la Gisela Puntí, amb qui hem parlat avui aquí al Territori 17. Gisela, molta merda que diuen al món del teatre i moltes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres. Moltes gràcies, Isaac. Vinga, una abraçada. Igualment, Adéu. bon dia. Adéu.